tergiversacions i manipulacions. En fi, jo li vull recordar que vostès ara sembla que es veuen obligats a practicar un tipus de manipulacions i populisme diferent al que han practicat en el passat. Ara fan vídeos dels incendis en la Calderona, a YouTube, ara practiquen per exemple, açò del mosquit tigre i expliquen que estem quasi en un estat d'excepció, parlen dels assots, dels temuts insectes, abans, evidentment, tenien altres mitjans. Vostès practicaven el populisme car, el de comprar trames con la pública, el falsejament d'enquestes favorables en el Cabanyal, per exemple, pregunta-li al senyor Mendoza, company seu, o a la UCO, o millor, com se pot manipular l'opinió respecte als veïns del Cabanyal. No entraré en més detalls. ¿No apoya la moción? Bueno, procedim a la votació. Vots a favor de la moció que presenta Juan Pedro? Abstencions? Vots en contra? Queda rebutjada, pues. Passem